Les actuacions prioritàries que el bloc posarà en marxa després de les eleccions del 27 de maig a través del Pla Viure i Circular al Algemesí seran protegir i condicionar les voreres, crear itineraris perimetrals per als vehicles de motor per evitar el trànsit pel centre, crear carrers per als vianants i ciclistes, desenvolupar àrees 30 de velocitat limitada, posar en marxa programes d'accessibilitat localitzada a col·legis, centres de salut i centres de la tercera edat, dissenyar una nova missió per a la policia municipal, revisar les normatives municipals i ser rigorosos en l'aplicació d'infraccions per contaminació acústica. Des del bloc el que volem fer és una realitat verdadera en el que és el tema de la convivència a tots els nivells. I per això tenim molt clar que el respecte és clau per a la convivència i la qualitat de vida és un dret de tots. Viure i circular al Algemesí és un dels objectius que des del bloc volem aconseguir. Sense que impedeixi la circulació dels vehicles, anem a protegir i a donar-li la màxima seguretat al vianant. Aquest i no altre és el que pretenem. El projecte que tenim al bloc de Viure i Circular al Algemesí. Som conscients de l'ús de vehicles que cada vegada és major. El nombre de cotxes és cada vegada més nombrós i és per això que cal treballar intensament per trobar a aquest problema gros la solució més adequada. El nostre programa està ple de propostes d'actuació que anem a seguir junt al contacte permanent amb els veïns i les veïnes afectades en cada barri. Aquestes són les prioritats, però no cal oblidar que aquestes iniciatives no han de suposar la disminució de l'oferta actual de places d'aparcament. Per evitar aquest fet, el bloc proposa la creació d'un pàrquing subterrani, així com places d'aparcament en superfície per a residents, i permetre l'aparcament en zones de vianants en horari nocturn. Una de les propostes més importants del bloc per a la pròxima legislatura és la construcció d'un casal per a joves que oferisca sales d'assaig per als grups de la ciutat i la comarca. A més, a Algemesí hi haurà una programació estable de concerts i activitats d'oci per a joves. La portaveu del bloc jove d'Algemesí, Lorena Calatayud, ha avançat que una de les prioritats del bloc és la posada en marxa d'un pla jove municipal que doni resposta a les demandes d'aquest sector de la població. El bloc està apostant per un projecte integral per a la joventut. Serà un pla en el que cobrirem les tres necessitats bàsiques per als joves, que són tres. En primer lloc, crearem una borsa de treball local per a lluitar contra la desocupació. En segon lloc, atacarem el tema de la vivenda, creant vivendes de VPO i per a facilitar l'economia dels nostres joves. I en tercer lloc, anem a crear un casal per a poder gaudir del temps lliure i per a tindre un oci cultural, formatiu. La candidata ha confirmat que el programa del bloc està redactat per joves del partit, conjuntament amb entitats juvenils de la ciutat. A més, s'ha compromès a que un tècnic de la regidoria de joventut es dediqui a fer política transversal amb les diferents regidories d'Algemesí.